Senyors, això està a punt, eh? Són, podríem dir que puntualment, les 12 del migdia d'aquest 29 d'agost del 2010. Els 5 administradors compartiran doncs conjuntament l'encesa d'aquestes petites bengales que alhora serviran per encendre les metxes per fer petar aquesta tronada que torna a la Rambla de Sant Francesc després de 2 anys d'haver-se celebrat a la Rambla de Nostra Senyora. I també es recupera la presència de pirotècnia igual. Recordem que l'any passat l'empresa pirotècnica que va fer la tronada va ser una empresa valenciana. Acaba de començar la Festa Major de Vilafranca del 2010 i